Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Les empreses tenen atenció telefònica, les empreses tenen comunicacions i és important saber quin és el flux d'informació. És important saber quanta gent ha trucat, quanta gent ha demanat quin tema concret, quantes trucades perdudes, etc etc. Tot això és informació d'una gran vàlua perquè les empreses agafin bones decisions. Això és el que fa des de fa 13 anys una empresa del país, Numintech. Tota la informació la teniu a numintech.com. És una empresa de telecomunicacions especialitzada en cloud computing i en intel·ligència de negoci. En definitiva, la comunicació com a peça clau de creixement de qualsevol empresa. Parlem amb el director general de Numintech, amb l'Alvino Campo. Alvino, benvingut i bon vespre. Gràcies, David. Bon vespre. Escolta'm, les pimes, les petites i mitjanes empreses d'aquest país, és el 99% del teixit empresarial, és la gran majoria d'empreses, tenen a les TIC, a les tecnologies de la informació, a les tecnologies de la comunicació, les tenen allà com dir, escolta, m'hi he de posar, i faig una coseta tímidament, i el mes que ve em faig una altra tímidament, l'any que ve ja em gastaré una mica més de diners, però és clar, aquesta timidesa s'ha d'acabar d'alguna manera. És a dir, hi ha un moment en el que tu dius implementar en una empresa, qualsevol empresa, tecnologies de la informació és una despesa o és una inversió? Expliquem-ho bé, Alvino. És una bona reflexió perquè, com tu ben dius, igual que les grans empreses ja ho tenen interioritzat de que qualsevol inversió en temes de tecnologies no és una despesa, sinó que ho comptabilitzen com una inversió, és a dir, com allò que realment puguis obtenir una capacitat de retorn de lo que estàs fent. Les pimes, per desgràcia, realment pues, no tenen aquesta concepció, no? Malgrat que sí que va canviant d'una forma progressiva, els hi costa veure que tot el que inverteixen en TIC els hi pot ajudar a millorar el seu negoci, no? Clar. I la millora del negoci ve donada no només per l'estalvi de despesa, que sempre és important, sinó per la capacitat de creixement. Hi ha inversions en tecnologies que tenen d'un retorn més ràpid que uns altres, no? Nosaltres ens dediquem al tema de les telecomunicacions, com tu ben has dit, fa molts anys, no? Comunicacions en cloud, amb la qual tenim un model de pagament per ús, és a dir, aquelles empreses que fan ús dels nostres serveis, pues, realment només estan pagant per aquests serveis que realment estan utilitzant. No? Això dona un element molt important que les pimes, sobretot, han de tenir en compte a l'hora de prendre decisions. No? Anar cap a una solució de telecomunicacions en el cloud pot proporcionar aquest estalvi, perquè el que dèiem, no estàs pagant per ús, per allò que realment estan utilitzant. No estàs pagant per un cost de propietat i que realment pues, estàs esclavitzat a l'hora de servir una vegada que ho has invertit, no? Sinó que el nostre model és molt flexible, no? Que és la tendència que des de fa anys ja des dels Estats Units s'ha implantat aquí en Europa i que ja s'està començant a consolidar per moltes empreses d'aquest sector PIME, no? Claríssim. I per una altra banda, aquest servei d'inversió en TIC, en temes de telecomunicacions, a banda de l'optimització que comentàvem anteriorment, és el tema de la capacitat de creixement que tenim. No? Penso que és clau, això que dius és bàsic. Sí. Clar, perquè una cosa tan senzilla com jo estem aquí, en aquesta oficina, en aquest despatx, que està en un carrer determinat, si em vull canviar de carrer, clar, jo vull que les comunicacions vinguin amb mi, no? I que sigui un procés que sigui àgil, que no tingui que passar setmanes ni mesos per obtenir aquest canvi. No? I entre cometes penjat, comunicativament penjat. Correcte, perquè una empresa que avui en dia no està connectada a la xarxa no existeix. Exacte. No és operativa. No és operativa. Per competitivitat i realment la percepció que dona amb els seus clients pues no és tot el bona que hauria de ser, no? Perquè al final tothom que és client d'algun servei el que vol és tenir aquest contacte d'una forma permanent amb el seu proveïdor, no? I en aquest cas el proveïdor, les nostres empreses que realment no tenen un servei en cloud, pues els costa molt aquesta flexibilitat, aquests canvis d'ubicacions, aquesta capacitat de dir, pues mira, pues ara tinc 10 treballadors, pues estic pagant per 10 treballadors, demà tinc 5, vull pagar per 5, demà passat tinc 20, vull pagar per 20, és a dir, i que no siguin contractes també
anual, sinó que realment cada mes pots adaptar-te a les teves necessitats en un moment determinat. No? Està molt bé. Albino Campo, director general de Numintec, gràcies i fins la setmana que ve, un plaer. Gràcies, David.